suposo que ja tindré ocasió d'explicar-ho. Hi ha hagut el bisbe primer de Jerusalem, és de la família de Jesús, Pere és el cap, però se'n va. Sempre hi ha hagut, i en Nazaret, ja us explicaré, hi ha alguna cosa de la família de Jesús. Bé, deixem-ho així, ja ens en recordarem, si no. Aquí us he posat. La ciutat de Cafarnaum té 3 llocs importantíssims per mi per veure. Un és la sinagoga, l'altre és la ciutat i l'altre és la platja. Això hi ha una mica de tensió amb l'agència, perquè jo vull anar a la platja. És que la platja de Cafarnaum han passat tantes coses. No vull anar a banyar. Vosaltres aquí tampoc tindreu temps. Es banyareu a la mar Marta i jo tampoc. No vull anar a la platja de Cafarnaum perquè hi expliquen tantes coses. Les paràboles, la crida, les vocacions, i d'allà que em dius, amb això s'ha de viure la mateixa platja. Bé, està així. Començo per la sinagoga. Ara no ho explicaré, s'acaba amb la sinagoga i la casa i la ciutat. La sinagoga, sobretot, a part d'altres visites, s'hi commemora aquesta cita que diu aquí de Joan 6, 22-71, que és el discurs sobre el pa, sobre l'Eucaristia. Oi? En té 3 parts aquest discurs. Primer parla de l'Eucaristia, diu, no és Moisès que us ha donat el pa del cel, és el meu fill, és Jesús que us ha donat, el meu pare que us ha donat el pa del cel, és Jesús que us ha donat el cel. Uneix els 2 testaments. Aquesta és la primera part del discurs. La segona part del discurs s'aplica al Nou Testament i diu, és que jo sóc aquest pa. Jesús ressuscitat és aquest pa. I la tercera part fa un fragment curtet que diu, aquest pa és la vida del món. És la meva carn que jo donaré per la vida del món. I llavors, molts s'ho creuen i el segueixen, però molts l'abandonen escandalitzats. Aquest és un antropòfag, vol que ens mengem la seva carn, és que això de l'Eucaristia és bastant difícil, sobretot d'entendre-ho el primer dia. Després ja intentem arribar-hi una mica. Ja està. I llavors hi ha la resposta de Pere, que diu, on aniríem només tu tens paraules de vida eterna. I aquí us remarco la sinagoga, aquesta fotografia, i que la confronteu amb les dues de baix. Aquesta fotografia de la sinagoga, la pedra és blanca i l'estil és romà. Oi que ho veieu? És una cosa com si la trobéssim a Roma. En canvi, al poble, veieu les 2 fotos d'aquí baix? Aquesta l'última foto que es veu al mar, es veu com un xiringuito, la sinagoga i tota la resta, que la veieu? Doncs es veu que les pedres pròpies de Cafarnaum i de Jesús, de l'època de Jesús, són de basalt negres, que són els del país. Les pedres del país són de basalt negre. En canvi, la sinagoga és blanca i està treballada com si fos romana. Què passa? Si us hi fixeu, l'Evangeli explica quan va un centurió a què Jesús li curi el fill que està malalt, o el servent, depèn de quin evangeli, els jueus, els apòstols, diuen sí, fes-li, perquè és molt bona persona, i ens ha fet la sinagoga. Aquests senyors de Cafarnaum, diu bé, un centurió de Cafarnaum, un romà, que vivia a Cafarnaum, fent de vigilant, però estimava el poble, diu estima el poble, i ens ha fet la sinagoga. Això donaria peu que aquesta sinagoga és romana i és d'una pedra que no comporta la pedra del país, perquè l'ha fet el centurió. Diu, fins i tot ens ha fet la sinagoga. Ja està explicat. Llavors, la ciutat i la casa de Pere. La ciutat i la casa de Pere, malgrat Jesús n'ha fet la seva ciutat i ha fet molts miracles, en realitat només uns pocs els segueixen. Per això un dia diu, i tu Corazima, i tu Betsaida, i tu Cafarnaum, et creus que t'alçaràs, t'enfonsaràs fins a l'abisme. I ara aquestes ruïnes ens diuen, ens parlen
Cafarnaum ensorrada. Llavors, què hi ha passat a la ciutat de Cafarnaum? Coses importantíssimes de la vida de Jesús. El primer dia de la vida de Jesús. Els evangelis expliquen el que va fer Jesús el primer dia. Com ha fet aquest dia, són tots els altres. Aquest dia teniu la cita aquí, Marc, teniu la de Marc, però també hi és en Mateu i en Lluc, una mica més diferents. A Marc 1, 29, doncs Jesús fa 4 coses aquest dia. Fa miracles, ensenya, s'hora de fer, etc. I a última hora prega. El dia de Jesús està fet de guarir mals físics i espirituals, d'ensenyar i de pregar. Els apòstols, els evangelis ens venen a dir: si Jesús ha passat el seu dia, Jesús ensenyant, compadint-se dels altres i pregant, vol dir que aquests 3 fets són molt importants per a la nostra vida. El resumeixen. La segona cosa, hi ha aquestes discussions, 5 discussions que són revelacions, perquè això ens ho deia el meu professor, diu, Jesús no ve dient, jo soc el Messies, això és una tonteria, això ho diuen els que ho volen convèncer els altres. Però com que ho era, no ho diu. Però quan hi ha discussions, allà es revela qui és Jesús. I aquestes 5 discussions, a la primera Jesús fa un miracle, no, perdó. A la primera, veieu que teniu, com a Déu perdona els pecats del paralític. I l'Evangeli dius, el pots perdonar. Si només perdona Déu, traieu la conclusió, vol dir que soc Déu. Si perdono, vol dir que soc Déu. Però no ho diu clarament, ho hem d'endevinar. A la segona discussió, diu, com és que aquest menja amb els pecadors? Va amb Mateu i Mateu convida, no sabeu aquesta història, Mateu convida tots els publicans i pecadors i tots hi dinen amb ells. I diu, escolta, el teu mestre és un pervertit, què fa aquí dinant i menjant? I els jueus no poden ni posar els peus amb un... Doncs diu, és que els que necessiten metge són els malalts. Vol dir, jo soc el metge. L'altre títol és, com a espòs, dona el vi del regne. Perquè els teus deixebles no dejunen ni tot, ja dejunaran. Ara tenen l'espòs amb ells, tenen el nuvi, no poden dejunar. Qui és aquest nuvi? I l'altra, la quarta, és aquella que els deixebles cullen espigues i diu, els teus deixebles fan el que no es permès en dissabte. I Jesús diu, aquí tenim el Senyor de la llei, que soc Senyor del dissabte. Molt gros per ells. I l'últim, guareix un home que té la mà paralitzada i diu, es pot fer bé o no? El diumenge, que per ells és el dissabte, el dissabte es pot fer bé o no es pot fer o no, o s'ha de deixar. Diu, tots vosaltres traieu l'asa que us caui, no? Heu de treure una persona que està malalta, n'heu d'ajudar. I per tant, Jesús és el que ve al món a fer el bé. Que això està per sobre de totes les altres lleis. Això són les discussions i finalment hi ha aquest altre, al final de la vida de Jesús, hi ha Jesús que explica com vol l'Església. Això aquí, amb el llenguatge, s'entén molt més a l'Evangeli la diferència de llenguatge. A Cafarnaum diu que pel camí estaven discutint. I què discutíeu pel camí? I no gosen dir. Estaven discutint els deixebles. Quin era el més important? Llavors Jesús dona tota una lliçó a l'Església. El primer fragment, abans d'aquest que han arribat, ja estan a Cafarnaum i hi ha aquell passatge molt estrany que té Mateu que diu, qui són els que paguen tribut? Diu, els fills o els estranys? Han demanat els que paguen tribut al temple, han dit, escolta, el teu mestre Jesús no paga, no veieu vosaltres el tribut del temple? I Jesús diu, el tribut de qui es paga? Dels fills o dels estranys? Diu, paga dels estranys, els fills estan lliures. Doncs vosaltres sou lliures de pagar tributs del temple. O sigui, fonamenta una església lliure de poders culturals, malgrat
hem de donar al César el que és del César i a Déu el que és de Déu, oi? Però en l'esperit lliure, estem per sobre d'això, ho donem, però estem per sobre. El segon és aquest, que discutíeu i Jesús agafa un infant i diu, si no us feu com infants, això és el que hauria de ser l'Església. No hem de fer mal a cap d'aquests petits, i si la teva mà l'escandalitza, talla-te, etc. Ai dels escàndols. Després, heu de buscar aquests petits com un pastor busca l'ovella, tot aquest fragment és de Mateu, i després si el teu germà, l'Evangeli mai havia sortit el teu germà i la teva germana, i és la meva mare, sí, havia sortit, però entre ells mai. Si el teu germà t'ofèn, perquè estem en un llenguatge d'església, perdona 70 vegades, diu Pere, no 70 vegades, tantes vegades com cal. I llavors, on hi ha 2 o 3 de reunits, allà estic. Tot aquest sermó el fa Jesús a Cafarnaum. Llavors us explico les dues fotografies. Aquest xiringuito que veieu aquí al darrere, això ho han fet els franciscans no fa gaire. Mira, bona voluntat. El poble, la ciutat, està sota, però de la ciutat de Jesús en queda un metre. És això, negre, que hi ha aquí aquestes miques de parets. I llavors hi havia el que se'n diu la casa de Pere, que de seguida es va convertir en una església i es conservava. I per preservar-la i perquè les pluges i tot plegat i han fet aquest xiringuito. Llavors puges, això és un xiringuito de forma, però vol ser una església. Puges a dalt, hi ha un vidre molt gran i veus la casa de Jesús pel vidre, perquè per baix no pots sentir, veus les parets. I llavors aquesta, la tercera foto, és el conjunt. El mar, el xiringuito, la sinagoga i la resta del poble. Jo he acabat. Uf! Calla! Tot és ànim. Em vaig divertir molt preparant. Però... Bé. Que dieu una cosa. Si no dieu, jo faré així. Algú que digui alguna cosa. Maria Josep, enceta. Jo, pobra. Què tot això? Ai, sí, és el micro.